Benvinguts a Calp, a la Marina Alta, poble que agafa el nom i l'esperit del mateix penyal d'Ifac. Els grecs anomenaven Calp al penyal d'Ifac, també al de Gibraltar i alguns altres de la Mediterrània, cosa que va fer que es creara una confusió molt gran entre els viatgers que no sabien si arribaven a l'un o a l'altre. Nosaltres no ens hem equivocat. Sabíem que a la recerca del millor de la nostra gastronomia, Calp era una cita obligada. La cuina calpina es basa principalment en una cuina d'arrels marineres, en el peix. Així són típics el guisat de bull, el cruet de peix o la llauna de calp, sense oblidar-nos de la carn d'ànec, els embotits com espigatells o la botifarra de ceba. I com no, els arrossos, que millor si són de peix, com l'arròs caldós amb morena que van a preparar-nos avui al restaurant La Cambra de Calp. Com han comprovat, sabien on veníem. La referència més evident de la geografia calpina és, sense dubte, el penyal d'Ifac. Amb 332 metres d'altura, té unes condicions bioclimàtiques que l'han convertit en parc natural per la gran singularitat i varietat de la flora i la fauna que alberga. Però el terme de Calp també ofereix una vila populosa, molt bones platges d'arena, cales i badies de pedra. Un lloc de visita obligada a Calp és la llotja de pescadors, amb les seues animades subhastes. La compra en la llotja està limitada a majoristes o minoristes del comerç del peix fresc, i també a hostelers, restauradors tant del poble com de la comarca que vulguin assistir a la nostra subhasta. Els dies de subhasta són els dies laborals, de dilluns a divendres. La subhasta és descendent, el preu d'eixida el posa el cap de llotja, sobretot mirant com han anat els preus dels dies anteriors. Hi ha una gran varietat d'espècies. Principalment són el lluç, el moll, la peluda, polp, sèpia, calamar, gamba roja, cigala. Avui visitem el restaurant La Cambra, a Calp. Un dels clàssics de la restauració més marinera, marinera de la mar i de la marina. Entren amb mi. Només entrem en la cambra, mos donem compte que té un ambient de casa rural valenciana. Disposa en la seva planta baixa d'una proposta gastronòmica alternativa de la cambra, que és un menú diari en menjars informals. Sabien vostès que la cambra és la part de dalt d'una casa? I que Eladio Martínez practica una cuina autèntica i autòctona. És un enamorat dels peixos del Mediterrani, enamorat dels embotits i enamorat de les saladures. Vindre de Moraira a Calp sempre és un plaer, però vindre a ta casa és doble plaer. M'alegra molt. Bueno, senyores, anem a començar a fer l'arròs amb morena. Primer posem l'oli d'oliva de Jaén, que me l'envien a mi, extra virgen, molt bo. Després anem a continuar en les verduretes. Posarem el pèsol, peguem una volteta i tenim que preparar uns alles tendres, que li donen un sabor molt bo. Bueno, així el pelem, llevant-li les primeres fulles, que és com una palleta que té. Entonces, si això ho deixem, al tocar l'oli es crema i es fa com una palleta i entonces no és interessant. Ara els tallarem a trossets així, i anem a afegir-los als pèsolets que tenim sofregint. I ara que tenim el pèsol un poc sofregit, anem a añadir-li la faveta. Jo soc molt maniós i la pela 2 voltes. Anem a afegir la tomaca i unes voltetes fins que es sofregisca un poquet la tomaca. Així tenim un fondo, que és un fumet. Jo no li poso ningú tipus de verdura perquè l'arròs en si ja em porta prou. Entonces és un fumet de morena i quan netegem la morena, així tenim una sencera. Entonces separem el cap i la cola, que és on té més punxa. Tenim ja cuit les coles de la morena. Ja veiem que és una gelatina pura, és gelatina pura. I això ho colarem i ja ho passarem al caldero que tenim les verdures en la tomaca sofregit. Anem a agarrar el xino i a añadir-li el caldo.
I li posarem el safrà en hebra. Tenim més centros de morena, com veieu, una xicoteta i una més gordeta. Esta ja fa por, quan està dins de la mar fa por. Anem a tallar 2 rodanxes. Molt bé. Posem un poquet de sal. Les dones de Calp diu que sempre li posaven un trosset de carabassa, sempre. Jo sempre li poso un trosset de carabassa a l'arròs. I la posarem quan posem l'arròs a coure. I ara anem per la carxofeta. Carxofa, sempre a mi m'agrada gastar les carxofes del terreno. La carxofa valenciana és boníssima. Una cosa que jo mire molt és no posar res que el client estigui que treure de la boca. Entonces ara li llevem tot lo verd i mos se queda la carxofa tendreta, tendreta. I ara anem a muntar ja la cassola de l'arròs. I anem a fer un arrosset, caldoset, per a 2 persones. Passem al foc. Bueno, anem a posar la carabassa, la morena i la carxofeta. Ara esperem que bulli un poquiu i anem a provar de sal, a rectificar. I posem l'arròs. Arròs bomba, bomba de pego. Ara hi ha que esperar sempre que l'arròs bullga, perquè si no el manegem bé i està bullint la cassola, mos agarrarà baix i socarrarà. Entonces ara és tapar la olla, quan comença a rodar la vàlvula, 10 minuts exactes. Que el fem en cassola normal, ja sabeu que tenim que gastar lo menos quasi 2 litres d'aigua. Vale, doncs ara, transcorrits els 10 minuts, anem a veure com ha quedat això. Anem la tapa i anem... A mi m'agrada servir la morena a part, doncs el que vol menjar-se-la, se la menja, el que no la deixa. 4 trossets de morena que hem posat. I la famosa carabassa, del terreno nostre. La carxofa, perquè veieu com es queda completament sencereta quan l'hem posat, Buen provecho, Juan. Espero que te guste, ¿vale? Muchísimas gracias, Vidalmi. Un placer. Che, quina bona oloreta que fa. I ara anem a buscar-li maridatge a este arròs de morena. I ho farem com és un arròs mediterrani en un vi mediterrani. Es trata del MO, que ve del Monastrell. MO de Monastrell. Es trata d'un vi d'Alacant que porta Monastrell i Tintorera. Este vi no pot negar de on ve. És mediterrani absolutament. Els gustos de fruta madura, com la ciruela o els aràndanos, ressalten en seguida i té un final molt de regalís aportat per l'estructura de la madera. Un vi gustós, ideal per a este plat. Che, que bo! Revisem en uns segons la versió hivernal d'este original arròs. El primer que ha fet Eladio ha sigut tallar i netejar bé la morena, un peix d'aparença temible. Ha salat i ha reservat el peix i amb el cap i la cua ha fet el caldo amb el qual després courà l'arròs. En una paella ha sofregit totes les verdures i tot seguit ha incorporat les tomaques pelades i triturades, les ha sofregides bé i ha incorporat el caldo que havia fet amb el cap de la morena. Després de deixar-lo bullir una estoneta fins que la verdura s'ha quedat tendra, ha incorporat l'arròs, els trossos de morena, la carabassa i la pebrera roja tallada en tires. Li ha donat el punt de sal i de safrà i ha deixat coure el conjunt durant uns 20 minuts, vigilant sempre que no es quedara sense caldo. Un vi molt especial s'ha assegut a taula amb Joan i amb l'arròs de morena, una ampolla de mo, un suggeridor vi alacantí 100% Monastrell que ha acompanyat el nostre presentador en este viatge de sabors i sensacions. Ja ens contaràs com ha anat, Joan, i si penses repetir.